La Bíblia té dues parts. La primera és l'Antic Testament, que ens fa la gran promesa. El Salvador vindrà. La segona part és el Nou Testament i ens explica la bona notícia, que el Salvador ja ha vingut. És tan bona que cal saber moltes de les seves frases per a gaudir-les i recordar-les i per comentar-les sovint entre nosaltres.